Aquesta ciutat és una ciutat que t'obliga a lluitar-la. Aquells que només l'estan consumint no l'estimen. Però aquells que realment hi volem viure, o volem treballar, o hi volem tirar endavant un negoci, o volem fer alguna cosa amb ella, és una ciutat que et deixa i es resisteix alhora, que es mostra i s'amaga. És una ciutat mediterrània, plena de llum, té uns monuments arquitectònics horitzontals, clars, rotunds, però la vida real no és ni tan clara, ni tan rotunda, ni tan mediterrània. És d'una altra mena, no és tan evident. És una ciutat opaca, que amaga, no només en els despatxos de les institucions, sinó també en els propis carrers i en els propis edificis. I té aquesta dualitat que treu el millor de tu. És una ciutat que et fa créixer, que et fa ser millor. És una enamorada de Barcelona. Arquitecta de professió i activista de vocació, va ser regidora de Ciutat Vella fins al 2010, any en què va dimitir. Itziar González és l'autora de la reedició i ampliació de Barcelona Pam a Pam, una guia emblemàtica amb més de 40 anys d'història. L'editorial Comanegra sent que cal rescatar aquest llibre, però actualitzar-lo. Per tant, i en quin moment? 2012, crisi. Crisi i una vegada més la pregunta de qui som i on anem. I en el moment en què en aquest país ens preguntem qui som i on anem, apareix Alexandre Cirici Pellicer. Perquè és un home que si alguna cosa va fer és dir-nos què érem, què som, i va tenir l'ambició de dibuixar què hauríem de ser. El que m'atrapa del Barcelona Pam a Pam de Cirici Pellicer és que és una iniciació a la ciutat de la mà d'un arquitecte. En el fons, jo estudiant d'arquitectura descobreixo una guia amb mirada d'arquitecte, amb dibuix d'arquitecte i amb vivència d'arquitecte. És els ulls d'algú que sap reconèixer el valor de les formes, el valor de la ciutat, de les places, dels carrers. I m'hi és molt còmode transitar per la ciutat de la mà de Cirici. Una mirada diferent de Barcelona la porta una altra guia emblemàtica, la que publiquen a finals dels 70 els periodistes Jaume Fabra i Josep Maria Huertas Claveria. Tota la relació física que Cirici tenia amb els edificis la té Huertas i en Jaume Fabra amb les persones. I d'alguna manera els monuments que Cirici diu que són les places, els carrers, alguns edificis, Huertas i Fabra el que ens diuen és que els monuments són les associacions de veïns, les solidaritats, les aliances. Un altre periodista que va saber mirar la ciutat des d'un altre angle va ser Josep Maria Carandell. La seva mirada era més nocturna, més anecdòtica, i la seva guia secreta de Barcelona va ser tot un èxit als anys 70 i 80. La guia secreta d'en Carandell tenia un dels valors, és atrapar la vida que s'esmuny, no? És fer una guia d'algú que pot durar un dia. Donar-li valor de monument a l'instant o a llocs absolutament circumstancials. Em sembla que és una contraguia. La proposta de Carandell només és possible si apareix algú com ell, o algú que té aquesta capacitat de contradiscurs. Una obra única, però tan única que no l'hem pogut restaurar d'alguna manera o reivindicar fins que ha aparegut algú com el Xavier Theros. Theros, periodista, escriptor, poeta, té tot un perfil que el porta al món nocturn, no? Jo crec que hi ha dues grans tradicions de la crònica urbana. Per una banda hi ha una tradició que podríem dir diurna, que és el cronista patrimonialista, el cronista enciclopèdic, i per l'altra podríem parlar d'una crònica més nocturna, d'una crònica més de qui viu en aquells edificis, que està farcida més de llegendes, d'anècdotes, de coses que normalment la premsa no explica o que en els llibres d'història no surten. D'aquest interès per rescatar la part oculta de la ciutat i d'ampliar la mirada de Carandell neix el llibre Barcelona a cau d'orella. Xavier Theros, 40 anys més tard, pren el relleu del seu mestre.
Carandell el que fa és recollir tot allò que no surt a la premsa, tot allò que no recullen els mitjans i fer-ho visible. El món de la prostitució, el món de la gent que tirava les cartes o que adivinava el futur, el món dels bars més marginals. Ell arriba a veure la famosa ruta dels elefants desapareguda fa molt de temps, una ruta que feien els alcohòlics terminals de Barcelona per una sèrie de locals que hi havia al barri xino. La ciutat del 1974 que ell descriu pràcticament és una ciutat desapareguda, és la ciutat pràcticament de la meva infantesa, amb la qual cosa això m'obliga a escriure una guia nova, i una guia nova que reflecteix un món que és totalment diferent al d'en Carandell i que es troba amb un fenomen que en Carandell no hagués pogut ni somiar, que és el fenomen de la globalització, que aquí es tradueix en primer lloc amb una migració brutal de gent de tot arreu del món, que han canviat els nostres costums, els nostres horaris, la nostra manera de menjar, el nostre comerç, i per una altra banda un fenomen que des de les Olimpiades fins ara s'ha convertit en la principal motor econòmic de la ciutat, que és el turisme, que ha provocat una crisi d'identitat brutal a la ciutat, fins al punt de que, d'alguna manera, allò que ve buscant el turisme és allò que està matant el propi turisme. El turisme ve a buscar un tipisme que pel fet de que ells hi són fa que desaparegui, perquè cada vegada és més difícil trobar una cosa que sigui genuïna, sobretot al centre de Barcelona. Estem en una situació en què moltes vegades el barceloní nascut aquí se sent com si fos un figurant dintre d'un parc temàtic.